i totes. Espero que en aquesta pausa que heu fet hagueu agafat forces i pres un bon cafè per estar en aquests moments ben desperts, perquè ara comença com si diguéssim una part molt important, és a dir, una de les parts més importants de tota la jornada. Anem a parlar a la taula rodona sobre aprenentatge informant i en el lloc de treball experiències aplicades. La conformen tres grans professionals que molts de vosaltres ja coneixeu, que ens aportaran tres òptiques ben diferents, que és el que nosaltres avui us volíem ensenyar. D'acord? Abans, per això, volia dir-vos que quan parlem d'aprenentatge informal, els que estem en el món de la formació, parlem de l'aprenentatge, és a dir, en majúscules, perquè és aquell aprenentatge que sorgeix en les situacions espontànies en el nostre dia a dia. És a dir, el nostre dia a dia també són les tasques en el lloc de treball, per la qual cosa és tan important per tots els professionals de la formació aquest aprenentatge i l'hem de tenir en compte cada vegada més. Dit això, les regles que utilitzarem en aquesta taula rodona faran l'exposició als tres ponents i posteriorment farem el torn de preguntes. En primer lloc us presento el Pedro Albino, que com ja han comentat abans el Dani, és director del Centre de Formació d'Adults Carme Car, que pertany a estar dins del Centre Penitenciari Lledoners. Va ser coordinador de la COP de docents de centres penitenciaris del 2005 al 2007, fins que van ser traspassats una altra vegada al Departament d'Ensenyament. Malgrat això, mai ha deixat de col·laborar en el nostre programa Compartim i ha format part d'haver estat en el procés de gestació del que ara deia el Dani, el regal. És a dir, queda Pedro. Gràcies. A veure si podem explicar tota la història en 15 minuts d'una manera clara i entenedora. Primer el títol, no? Hibridació d'aprenentatges formals i informals en una comunitat de docents. Marca el que vull dir, que és intentar explicar com una escola, que és el paradigma d'una institució formal, i que si no fos formal totes les regles no seria escola, tal com s'entén socialment, i el tema d'intentar aplicar aquelles experiències de la comunitat, que deia Mireia, a una escola, a la institució on anava. Jo crec que la hibridació d'aprenentatge formals i informals és una utopia en el bon sentit, en el sentit de que deia abans la Maite de la cita de Galeano, aquella que diu que el Virri i ell estan sobre una muntanya i veuen l'horitzó, i l'horitzó és com una utopia, i aleshores si avancem i l'horitzó no es mou, per què serveix l'utopia? Doncs l'utopia serveix per això, per avançar, no? Aquesta és una presentació que és el resultat d'una utopia. Nosaltres vam començar el 2008, a mi em van encarregar a muntar aquesta escola, jo venia tota una experiència aquí en la comunitat de pràctiques, o el principal missatge que vaig aprendre és la gent sap i el coneixement de la gent és el valor més important que tenen les organitzacions. Això és cert, de fet és el que més es paga, també és el que menys es considera quan no arriben els diners, són els primers que salten, els treballadors, però jo vaig quedar-me amb aquesta copla que el que venia era a justificar-me o a reforçar-me una idea que ja havia anat creant al llarg de l'experiència professional. Vaig agafar aquesta idea de la comunitat de pràctica, vaig agafar una idea que voltava per aquí, això de la gent sap, la gent aprèn, la gent marxa sola, per intentar muntar-la dins de l'organització, vaig aprendre que l'experiència de la comunitat de pràctiques que jo portava a terme va ser la primera que es va retirar del programa, és la primera que va fracassar, i no exactament perquè passessin a ensenyament, sinó perquè no van encertar del tot amb les tecles que tocava. I venia també d'una experiència de molts anys treballant a escoles de presons, sempre amb un perfil d'obrir vies, de buscar i tal, i també de coses que funcionaven. L'última experiència va ser la Model, els companys em van deixar tot el que tenien de bo a la Model, documents, tot, també perquè havia participat molt en aquella experiència, però també em vaig endur cap a la nova feina moltes coses que no volia. O sigui, hi havia tot un bagatge de coses utòpiques, de coses que volies aconseguir que no sabies si seria possible, hi havia coses que ja estaven muntades, que els companys, que havien tota una feina col·lectiva d'haver muntat, i hi havia coses que no sabies. D'entrada, hem de dir que a presons, les escoles de presons estan, si les escoles estan molt normatitzades i a ningú li importa què fas i com fas, per molt que ara la llei d'educació de Catalunya
parla d'autonomia dels centres i es va aconseguint poc a poc, l'inspector mai ens pregunta quina metodologia fem servir o tal. L'inspector el que ve i el que venen els repassos a final de curs és sobre, hi ha dos grans objectius en l'ensenyament d'educació, és resultats, pujar resultats en el PISA i en les proves internes, val? I la cohesió social, que el model francès no arribi aquí socialment i que l'escola sigui un model d'integració de tot això. Aquí són els dos grans objectius del Departament d'Educació en els quals hi treballem. I la resta, fes. D'altra banda, justícia és una presó. La presó té una cultura molt pròpia. I una escola a presó, en prisió se dice, va a escuela. Bé, jo això no acceptava. Aquí a escola no es va. A escola es va aprendre, es va treballar, es va estar a gust, es va a créixer com a persona, es va sentir que tu allí fas alguna cosa a banda d'estar a presó, o sigui, que és profitós, i es va a tenir responsabilitats. Bé, en una parcel·la molt petita de presons, però jo entenia que una escola de presons, si li volien donar una cosa vàlida als interns, havia de ser una escola. A la mateixa exigència. El títol de presó havia de valer el mateix, havia de tenir el mateix valor que un de fora, i havien de fer el currículum que ens manaven i havien de tot això. En tots aquests cursets haurien de treballar internament, organitzar-lo per ser eficaços i estar contents. No nosaltres, els profes. Els profes, més els 300 i pico alumnes que preveien aleshores, que ara són gairebé 500, tota aquesta comunitat, més la presó, més les famílies si arribessin a tocar, més l'entorn, va ser una presó que sorgia en un entorn social de rebuig, i havien de convèncer l'entorn de que nosaltres allí feien coses vàlides. Això per una banda. Per una altra, que érem un servei públic en el qual ells havien de contribuir. Havien de contribuir perquè tots estem obligats al que són, com a comunitat, a col·laborar. Van partir d'aquí i van intentar-lo. Aleshores, el que vull ara és... són aquests dos objectius. Demostrar que els procediments d'aprenentatge informal han d'estar presents a les institucions d'ensenyament, però és que, ja veureu, el que jo penso és que no és que hagin d'estar presents, és que cauen pel seu propi pes. Ja veureu per què. I el segon és intentar evidenciar que les organitzacions poden incorporar estructures que reforcin les iniciatives personals dels seus treballadors. Em quedo amb un de l'última pantalla de l'exposició anterior que deia un perill, cuidar les persones, cuidar-ho i les estructures que... A veure, la meva experiència a educació és que hi ha molt pocs centres que tinguin un programa cohesionat, coherent, que sigui un projecte. Vosaltres com a pares segur que us heu trobat, no? Teniu, bueno, expectatives d'un altre pare, però vau a la jornada de presentació, però no acabeu de veure què passarà dels 3 anys al 12 o què passarà dels 3 anys al 16, perquè hi ha molts pocs centres, tres d'aquells que són forts en anglès, són forts en esport, són maristes o són mares, no sé què, ja sabeu que ens trobarem, que tinguin un projecte, que tal. I això és molt difícil, i el que hi ha gent que ho ha d'edificar ho construeixi. Això és supercomplicat. En canvi, funcionen microequips, microequips per afinitats. Afinitats ideològiques, afinitats emocionals, afinitats afectives. Que el que jo pretenia és dir, a veure, a mi això no em serveix. Jo vull que com s'aprengui a llegir sigui coherent al que fan a l'últim curs en expressió escrita. I això és tota una feina que és molt complicada i que possiblement mai acabat d'assolir i que té, bueno, passos enrere i passos endavant. Primera cosa que hem de considerar, la manera d'aprendre. Us explico la primera història. Jo de petit criava ocells, coloms, no sé quantes coses, allò, en gàbies. Ara m'he canviat a una casa que està al mig d'alzines, roures, pins, i que a sobre es barreja amb una altra afició que tinc, que és cuinar. Un dia estava cuinant, tinc així un finestral aquí, bueno, he posat allí ja els menjadors, he posat els cocos plens de tal, i allí, bueno, és una festa. I arriba un, i jo, que no el conec, no? Era aquest senyor. Jo aquí no sé qui és. I intento veure en la guia, no el trobava, no sabia res. Jo sí que sabia que tenia aquests altres, no? Sabia que el de dalt era un carbonero, que el tinc molt vist, que el veí me lo roba perquè li posa menjar més fàcil i coses d'aquestes, i sabia que tenia herrerillos, ho dic en castellà perquè això continuo queriendo en la lengua madre, no? I sabia que hi havia vist un dia, i ho he vist després, aquest altre de la cresta,
que és un herrerillo caputxino en castellà. En català són dos mallarengues. Jo sabia que existien, però no m'aclarava quina mallarenga era una i quina era l'altra, però ara veureu com ho vaig aprendre. No? Però vaig fer investigació. Jo tinc un amic que és pajarero, que treballa per la Seu Vir, que fa cens d'ocells i coses d'aquestes, i van tenir una conversa. Coneixes aquest? No, em va portar el mito, em va portar altres ocells. No coincidia. Vaig anar, tinc una aplicació al mòbil, quan trobo com a les de les setes, no vaig i miro, o tinc una... Vaig buscant, no? I al final vaig adonar-me de què era, o sigui, aquest senyor, ja em vaig aclarar amb els mallarengues, i vaig adonar-me que tots eren de la mateixa família, que eren tots paros, no? Ah, hòstia, paros, això, els pàrits, i per què pàrits? I vaig fer tot un viatge, val? Pel mòbil, per l'amic, pel diccionari, per aprendre el nom en català, per la guia d'aves que m'ha regalat la meva companya, perquè ja he vist que jo hi va de debò, i no sé què, vaig acabar en la Wikipedia, vaig trobar tot això, vaig acabar en una taxonomia, que és on soc ara. No la domino, però intento saber per què els coloms són diferents dels pàrids, no? O per què els pàrids són passeriformes, no sé quina història. Encara no domino aquesta història, ho tinc aquí mig en esborrar inconscientment, perquè no... me pilléis, però és així, no? Jo he fet tot un viatge, he fet tot un viatge de coneixement. Podríem dir que he fet un viatge clàssic cap al coneixement informal. Bueno, jo no crec que hi hagi un aprenentatge informal i un aprenentatge formal. Com veureu després, jo crec que hi ha un sol tipus d'aprenentatge. Altres coses per deformació professional, perquè soc mestre, no? Però he fet aquest viatge. Bé, aquest viatge... segurament un altre ho fa al contrari, va a la facultat, li presenta tota la taxonomia, hi ha un professor, un mestre que li fa veure que no sé què, acaba en el mateix lloc que està jo, en el coneixement aquell, i acaba estudiant-lo i acaba incorporant-lo. Això seria un itinerari clàssic d'educació formal. Va, clàssic, superclàssic. Què passa en la realitat? Home, mireu, tots aquests són savis. Tots aquests són ho han sigut, el Badí Margarit acaba de morir, són savis. Ells han estat en les facultats, no sé el Darwin, els altres sí, segur, però el seu coneixement com l'han assolit? L'han assolit a la facultat o l'han assolit amb moltes característiques que té l'aprenentatge informal, amb passió. Aquest senyor, el va dir Margarit, tu sents parlar, i allò, és que la passió li surt per la boca, no? Pel que sap. Té moltes característiques del seu aprenentatge que han fet de l'aprenentatge informal. Per què? Perquè és l'aprenentatge natural. Perquè fins que es van inventar les universitats i fins que es van generalitzar les escoles al segle XIX, la gent aprenia això i el cervell està adaptat a això. Està adaptat a tenir emocions, a ser col·laboratiu, a ser social, a compartir, val? Està adaptat a buscar les coses que li interessa, que tenen, que li suporten algo, i aquest senyor, després de passar per la universitat, bueno, Darwin no sé si va passar, però va canviar la història de la humanitat buscant el seu propi aprenentatge, amb l'Igol i tal, i anant per tot el món deduint, establint coses. El que no vull dir que aquestes tres persones, segur que ningú, rebutja l'aprenentatge acadèmic, l'aprenentatge formal. De la mateixa manera que ara les empreses estan boges perquè la formació professional sigui bona, sigui alemana, val? I en canvi abans s'aprenia, els gremis s'aprenia sobre la pràctica, no? Hi havia un aprenent i un mestre i anaves fent. Bueno, jo crec que tot està barrejat. Perquè la base està en com s'aprèn. I com s'aprèn? Com funciona el cervell. I com funciona el cervell? Com diuen els científics. De fet, hi ha una ciència que en aquestes sessions mai es té en compte. Aquestes sessions mai venen didactes, experts de l'aprenentatge. Venen experts de les organitzacions. I jo crec que s'han de començar a incorporar experts de com funciona el cervell i com s'aprèn. Que és la base de la didàctica. La didàctica és la ciència de l'ensenyament. Jo no estic per això. La diapositiva anterior deia... com fer aprendre, que és una altra cosa. Com s'aprèn? S'aprèn, com diu el cervell, de manera molt semblant o com aprenent els aprenentatges informals. Per tant, què havien de fer a l'escola? Introduir estratègies d'aprenentatge informal formalitzades, estudiades, que són més o menys aquestes. Tenir la coneixement metodològica, basar-se en l'experimentació, basar-se en la reflexió, fer conscient a l'aprenent que està aprenent, val? Totes aquestes coses que ara no esperarem perquè... i que és la part que menys tenim aconseguida a l'escola, perquè és molt difícil canviar estructures de pensament del professorat, pel tipus de formació que tenen, per com han estat formats i sobretot del professorat de secundària, que no té coneixements didàctics i que costa moltíssim. Hem aconseguit moltes coses, estem en via. Què tenim de bo? El bo que tenim és que tenim una organització que es permet arribar aquí, d'acord? Ens hem organitzat molt bé. Us explico una història, per no allargar-me, d'un sol professor. L'any passat va entrar un professor, Òscar. Òscar venia de secundària,
van entrar quatre, i li va costar molt adaptar-se a decidir col·lectivament a una metodologia competencial, a una metodologia d'una altra manera. No trobaven la manera de que tingués un forat propi. Fins que em vaig adonar que era un tio molt empàtic amb l'alumnat, en presons fins i tot això s'ha de canalitzar perquè pot ser un perill, vale? Ostres, aquest any volien retomar tot el tema de la participació de les famílies i la convivència. Val? I van dir, l'Òscar és un líder en esto. I li van trobar el forat. Fins a tal punt que podem dir ara que tenim 14 professors, han passat 30, més de 30, això s'ha anat consolidant i els 14 lideren alguna parcel·la. En diferents models organitzatius. Si veieu aquest, aquest ho fem servir, aquest és el model imperante. No? Això ho fem servir per tots els temes penitenciaris. Aquí no deixem escletxes, tot passa per mi. Val? Perquè sé que això és un perill, que la cultura de l'altre costat és d'una altra manera i que si la metem la pata, la metem. Vale? I daremos quatre passos atrás, no dos, no es deixaran fer. Però no la direcció, la direcció compartim objectius i compartim procediments. Pot ser un sindicat, pot ser un funcionari molt conservador. Això és una organització... Perdó, com es va enrere? Va, la del mig és una organització que fem servir pels grups de treball establerts per al Departament d'Educació, les coordinacions. Cada coordinador és autònom a presentar un projecte supervisat al llarg de l'any i ho ha de defensar i ho ha de fer servir. I tu, com a directiu, el que has de fer és fer-li costat perquè ho desenvolupi. L'altra és més complexa. És, si són 14 i portem 14 equips de treball, necessàriament hi ha tota una xarxa, que és una xarxa que pot ser així. Què vol dir això? Doncs que, per exemple, la persona F, que té una certa responsabilitat en un equip, una coordinació, per exemple, en el cas de la A, està dins i és el líder administratiu, el líder natural, i en l'altre està fora d'E. O diferents perfils, els verds podrien ser l'equip directiu, aquí és l'equip directiu i manes, quan estàs en un equip de treball és professor o és membre d'una comissió com un més. Hi ha coordinacions que funcionen en horitzontal i però acaben tenint líders naturals o s'han buscat líders naturals per muntar-la. Seria més una cosa així, s'hauria d'explicar en volum. Clar, això quin avantatge té? T'organitza, te hace la estructura más fuerte, ¿no? Es como una estructura de química, ¿no? I això ens està funcionant molt bé. Està fins a tal punt que hi ha problemes, però es canalitzen. ¿Vale? Funciona molt bé, hi ha molta satisfacció. Tenim problemes per reunir-nos? Sí, però el curiós és que reclamen. Aquesta setmana, que no en deixeu una agenda que fem setmanal, fem una agenda mensual i una altra setmanal, no en deixeu lloc. Està funcionant molt bé aquesta part, molt bé. La gent està molt identificada, hi ha problemes, com diu l'altre, hi ha problemes de relació, hi ha problemes. Què fem? Fem un munt de projectes. Clar, alguns d'aquests projectes han sorgit de la meva iniciativa, jo a la model ja volia fer un OR i no em deixaven, i aquí vaig buscar la manera d'introduir l'educació mediambiental a l'escola a través de l'OR. Però aquest projecte de l'OR ja té un líder natural, influeix molt la selecció del personal, això és molt important, i influeix molt la formació. D'acord? És que sense això és molt difícil. I cadascú d'aquests programes, subprogrames de la diversitat, normalment són iniciativa d'un professor o d'una circumstància. No? De fet, en aquest programa intervenen alumnes, intervenen voluntaris, però són professors els que es dirigeixen i els que organitzen i demés. Vale? Fins i tot estem ara en un projecte d'intercanvi amb altres escoles, però de formació. O sigui, un intercanvi reflexiu i després col·lectivitzat. Vale? I acabo. Merda, perdoneu. Queda tan sol una cosa que no he desenvolupat en la presentació, que és la formació. La formació és clau. Nosaltres el primer moment vam decidir, acabo aquí, vam decidir que la formació es feia en centre i en funció de la necessitat del projecte i en funció de la necessitat de l'equip. Vale? Vaig buscar la vida, en algunes coses em va col·laborar Jesús, per tenir sempre, en èpoques de crisi i no crisi, formació en centre, adreçada al que nosaltres volíem buscar o no en teníem o volíem aconseguir. Després, van buscar interaccions, ara aquest projecte d'intercanvi amb altres, i van incorporar una cosa presa aquí, que és, nosaltres tenim una activitat que es diu compartim. Almenys un cop al mes, un cop a l'any cada professional, comparteix els seus coneixements, els que siguin, per exemple, la devolució d'aquestes jornades, amb els companys, val? O una experiència que et funciona o el que sigui.
tot funciona així? Bueno, ja a vegades, mira, us explico una última història personal i acabo. Això de la revista, que veieu al final, ho porta una professora que l'any passat dirigia un grup, dirigia una coordinació. I va haver un, bueno, un desencuentro, no? I va dir, jo no vull res. Què desencuentro era? Un desencuentro de carinyo. O sigui, ella es va sentir decepcionada en la meva cobertura d'un problema que havia tingut i no sentia... Jo pensava que li estava llançant prou senyals de validació de la seva feina i tal, però volia una altra cosa. Ella volia el carinyo compartit a casa, jo el volia en cases separades. No? I bueno, hem parlat no sé què, no sé quan, ha renunciat als seus càrrecs, però ara s'ha parit una revista col·laborativa entre tots els alumnes del professorat, que és de conya i és la millor curadora de continguts que tenim. És aquella persona que rep i llança, que fa material i comparteix. Val? Ho dic perquè no tot és estructura, per suposat que compta la impronta individual, però el missatge, molt ràpid, és que depèn com muntis, la gent pot expressar-se. I un altre lema que tenia al començament de tot el projecte era trobar líders individuals per les idees que tens. I el segon era potenciar en l'estructura, en els projectes, allò que tu identifiques que la gent vol fer, és fort, té un coneixement, té una inquietud. Vale? I res, si voleu saber més, aquesta web ho diu tot. La paraula al Joan Galeano. El Joan es va incorporar al Departament de Justícia com a tècnic especialista l'any 92. Actualment està treballant com a jurista criminòleg al Centre Penitenciari Quatre Camins i es va incorporar al programa Compartim des dels inicis, des del 2006. Durant aquest període 2006 fins ara ha estat l'e-moderador de la COP de juristes de centres penitenciaris, juristes criminòlegs de centres penitenciaris, impulsant el que és la gestió del coneixement i l'aprenentatge informal per a aquest col·lectiu. I també, igual que el Pedro, ha col·laborat en la gestació del nostre regal. Joan? Comentaré la teva frustració. No? De jurista, criminòleg, de pedagog, ja ho tinc com a assignatura pendent. Jesús em va dir, has de fer una ponència, no? I veia que el Pedro havia fet un camí i ell em deia, has de fer una ponència perquè tu també has fet un camí. No? Què significa aquest dibuix? Ell em deia, aquí teníem una zona de confort, aquí baix, a la part baixa, no? Tenim el nostre centre d'estudis, tenim un col·lectiu, la nostra formació era així, i ell em deia, sí, però què significa realment el compartim? És, anem a buscar el mateix, no? Aprenentatge, formació i tal, però d'una manera diferent. No? Per què diferent? No ho sabem. Diferent. Després ho comento. Però el que sí que sabíem és que era una cosa nova, era una cosa no realitzada, era explorar, vale? I que estaria ple de dificultats. Havíem de passar aquelles dificultats. El camí que hem fet és aquest. Vam anar a buscar les COPs, hem anat a buscar altres coses, i quan hem tornat, diguem-ne, tot aquest camí, no? Tot i que sempre podem anar, és tot el que ens hem portat d'aprenentatge en aquest camí. Com deia la Mireia, el 2006, no? A l'inici, jo t'agraeixo, Dani, la metàfora d'aquest dematí, o de la ceba, no? I les capes, no? No, mai m'havien fet aquesta comparació, però sintetitza molt. No? Realment vam començar amb una cosa petita i amb uns objectius i mica en mica hem anat incorporant, no? En aquest camí, hem anat incorporant totes aquestes habilitats, competències i sobretot experiència. Però no tant experiència per explicar tècnicament les comunitats de pràctiques, a més, sinó les vivències que hem fet com a procés d'aprenentatge amb allò que tocàvem. Els dos eixos que han desenvolupat aquest camí, primer van ser la comunitat de pràctica, no? A l'inici de les comunitats de pràctiques, molt focalitzades com a grups de treball, on teníem uns objectius que assolir i amb les metodologies del treball col·laboratiu. En posterioritat, incorporem el que és la curació de continguts, que primer van començar com els plers i que actualment li diuen les curacions de contingut. Anàvem a buscar la COP, no? Anàvem a explorar-les. I què vam trobar en tot aquest camí? Pues vam haver de desenvolupar blocs, vam haver de desenvolupar butlletins, vam haver de desenvolupar espais virtuals, vam haver de desenvolupar wikis, ens vam
fer una immersió en el que era el treball col·laboratiu i en definitiva ens vam alfabetitzar tant en el que era el treball col·laboratiu, les comunitats, com a l'ús de tecnologia, la tecnologia incipient que apareixia en aquell moment. Però buscàvem aquest objectiu, que era un document, un resultat de la comunitat de pràctica, no? I de manera paral·lela, el que vam trobar és que simplement per participar d'això teníem un aprenentatge, no? Estàvem aprenent, vull dir, buscàvem l'objectiu, buscàvem el document, però realment el que nosaltres ens emportàvem no era el document ens el portava incorporat, era l'aprenentatge que estàvem fent en aquesta cerca. Després del debat, el que vèiem és que per si mateix sortia la detecció de les necessitats i sortia la detecció o la identificació de les àrees de millora. Quin era el motor de totes aquestes comunitats? Una certa motivació. Quin era el resultat? Aprenentatge i que entre tots nosaltres s'anava fent una xarxa de confiança. Com us deia, apareixen, incorporem el que són les PLE, no? Els Personal Learning Environments, i tornem a tenir el mateix, no? Quin és l'objectiu? No? Aprendre a desenvolupar un entorn personal d'aprenentatge basat en la tecnologia que ens oferia internet, implantar la curació de continguts amb el col·lectiu. Aquest era l'objectiu, què ens hi vam trobar? Ens vam trobar que vam adquirir tot un ús amb experiències i competències TIC, que vam aprendre a cercar, organitzar, compartir contingut a partir de totes les eines que les xarxes es proporcionaven. I la primera gran eina que vam utilitzar va ser el NetVibes, no? Que ara tampoc està entre les més presents, però que realment va significar una revolució en tota aquesta història. Per què tan important la PLE? El que deia, no? En aquest camí d'aprenentatge, anàvem a buscar tenir PLEs, tant individuals com col·lectives, però realment, vaig a l'últim punt, el que va significar desenvolupar tot això un canvi de comportament. O sigui, la PLE significava que internet permetia seguir o identificar el coneixement de moltes altres persones, teníem molts recursos a la nostra disposició, a diferència de que abans que el web 2.0 possibilités totes aquestes situacions, però alhora el que feia és que amb com gestionar tot això inconscientment anàvem incorporant un canvi de comportament. Hi ha un vídeo del Jordi Adell, és que aquesta presentació estava penjada a l'Slideshare, no? A partir del link, on ell és capaç de sintetitzar en 2 minuts molt clarament el que hi ha darrere de les PLEs. I jo l'he sintetitzat amb, bàsicament incorpora 3 habilitats o competències, i no és l'objectiu de la PLE, però sí que els incorpores. Et fa una habilitat en cercar, organitzar i gestionar i treballar la informació, et capacita per crear i desenvolupar coneixement a partir d'informació i et dona l'habilitat o requereix l'habilitat o t'obliga, no?, a desenvolupar l'habilitat de com compartir-la. I realment aquesta és la transformació, no? Hi ha un comportament. Quan ja comences a funcionar així, diguem-ne, això ja ho tens incorporat com a competència i habilitat. I per tant, no és un objectiu en si, ja és una capacitat. Tot plegat, de tot aquest camí, no?, que hi ha un canvi cultural, no?, un canvi en la manera de fer i un canvi en la manera de veure les possibilitats i de configurar entorns d'aprenentatge o diguem-ne, anar a solventar objectius, a diguem-ne, buscar, o sigui, com establir millores dintre de la necessitat, perquè al final parlem d'organització i parlem de la feina, no? Parlem del nostre rol professional i les nostres necessitats d'aprenentatge per com fem aquest rol professional. Tot aquest camí, vull dir, realment era un camí de millora, no? Avui incorporem, no? Després ja ens explicaran el Regal, no? I de més, sembla que fem aquesta capa nova, no? On ja agafem totes aquestes experiències, el compartim, d'aquests rols, d'aquestes competències, d'aquestes habilitats, no? I li donem una capa nova, li donem un format nou perquè continuï desenvolupant. Aquesta representació gràfica, no? És un esquema de... Clar, no tinc el cursor per... Sí, el tinc? Al principi, tot això no existia, ni el Regal tampoc, no? Només existia, aquest va ser l'inici, no? Tenim una plataforma, no? Vam haver d'explorar que era un blog, no? Que eren els fòrums, era el web 2.0 en el seu inici i amb la seva essència, no? I tot això ho fèiem dintre de l'organització.
desenvolupàvem continguts, desenvolupàvem, intentàvem desenvolupar, i la gran frustració sempre era la participació, no? Si la gent participa o no participa, no? Les consultes, les mètriques, quantes d'això tenim, no? I era aquesta participació, no? Tot això evoluciona i comença a desenvolupar-se tot aquest entorn d'aquí, no? Llavors, al principi, realment, nosaltres estàvem molt afincats aquí i començàvem a utilitzar alguna coseta d'aquí baix, no? Apareix el Twitter, no? Apareix bàsicament els lectors de RSS, anàvem a buscar blogs, després apareix el Twitter, i fixeu-vos la transformació, no? La transformació que en la que ara estem immersos, no? O sigui, no ho presento com una cosa consolidada, però jo veig que tota aquesta situació d'aquí tendeix a minorir i tota aquesta situació d'aquí tendeix a expandir-se. En el sentit de que vol dir que aquí ja no només vaig a buscar coneixement, no només vaig a buscar informació, sinó que el coneixement que jo genero aquí o la informació que m'és útil aquí, per què no la puc tenir aquí fora? I em converteixo en un actor més a dintre de la xarxa. La gent em té identificada com una persona que parla del que passa aquí dintre. I per tant em situo també en aquesta situació d'horitzontalitat a la xarxa. Què reservem aquí dintre? El que és estrictament necessari de tenir-ho a dintre. Vull dir, la figura del Regal, no? La curació de continguts, aquestes dinàmiques, aquestes competències, aquesta habilitació en moure't en aquest entorn, per això el situem aquí enmig. És una persona, no ha de ser una persona, això al final acabarà sent un comportament, acabarà sent una competència que molta gent a l'organització la tindrà o la utilitzarà amb una utilitat. I és, tens la capacitat d'estar a dintre i a fora al mateix temps pel teu rol professional. Vull dir, aquesta és, en certa manera, la síntesi del que jo venia a explicar, no? O Jesús em deia, fes aquest camí que tu has fet camí. No em presento com a comunitats d'èxit, o sigui, a darrere de cada èxit hem tingut un fracàs i a darrere de cada fracàs hem tingut un èxit. Realment som una comunitat on t'ha passat molta gent, on t'he col·laborat amb molta gent ha col·laborat amb mi, hem col·laborat, no? I el que hem fet és explorar les possibilitats en cada moment. I diguem-ne, i aquest és el camí, no? Explorar. Explora dintre de les teves necessitats, dintre del teu rol professional, dintre de les necessitats, i a partir d'aquí sorgeixen possibilitats d'innovació, sorgeix xarxa, etc. Quan posava les conclusions, llegia la diapositiva, no? I més moraleja, no? Sempre definicions, i vaig dir, sí, les conclusions, i torno a fer el mateix, no? Continuem generant col·lectiu, sistema, tal, tal, doncs no, ho passo per endavant. No hi ha conclusions formals. Quina és la conclusió important per mi? Que gran part de les possibilitats de millora d'una organització o d'un col·lectiu, jo penso en clau del meu col·lectiu, passen per formar... Gran part de les possibilitats de millora de l'organització... Això està mal escrit, eh? Sí. No ho entenc ni jo. Vale? Gran part... Aquesta F és una G. S'ha desvelat. Gran part de les capacitats per fer la nostra feina és que heu fet abans en un minut, perquè he dit, les conclusions no poden ser aquelles, les conclusions són aquestes. Gran part de les capacitats per fer la nostra feina millor passen per estar connectats, estar en xarxa, tenir aquesta capacitat de moure's en xarxa i disposar d'una xarxa professional, per fer síntesi i organitzar-la, tot allò que ha de resultat de la dinàmica de les curacions de continguts, per compartir-la, no? Aquest canvi i aquesta transformació, no? Aquest comportament, i per la conversa. Ha d'haver-hi espais de diàleg, ha d'haver-hi espais d'interacció. I em paro en aquest punt de que han d'haver-hi espais d'interacció. Realment, el que ha funcionat sempre han sigut aquests espais d'interacció, la possibilitat de poder interaccionar amb altres professionals, ja sigui presencialment, com quan feien amb les comunitats de pràctiques, o ja sigui tecnològicament. Però el que continua fomentant que passin coses, que resolguin problemes i que hi hagi inquietud per la millora i la solució de necessitats, és aquesta possibilitat de poder parlar sobre aquell problema. La tecnologia el que ens ofereix és com fer-ho. Luis Galindo feia l'altre dia, sortia en una entrevista a la contraportada de La Vanguardia, no? És amb aspectes de lideratge i demés, i deia, los políticos deberían propiciar ambientes en los que las personas saquen lo mejor de sí mismas, no? I això en principi ho havia deixat aquí sol, i vaig dir, home, és una mica heavy, no? Sembla que vinc jo aquí a donar-li lliçons als polítics. Realment, perquè em va sobtar aquesta frase, per el que poso darrere, la meva adaptació, amb el permís de Lluís, vale? Perquè evidentment
el lideratge el té ell, no jo, és que tenir espais on les persones interactuen fan que aquestes treguin el millor de si mateixes. Aquesta és la meva experiència al llarg de tot aquest temps. Per tant, gràcies. Ara actualment estem amb una implantació, el que seria el Regal, no sé si serà el Regal o no serà el Regal, però estàvem en un procés d'implantació, d'explorar un tercer eix, que és què passaria, no? O sigui, algo que no hem fet, que era, fèiem curació de continguts, molta difusió d'articles, fèiem comunitats de pràctiques, hem codificat molt de coneixement, però realment faltava un tercer punt, que és el que intentem ara desenvolupar, que és no, allò que fem cada dia en el centre de treball, que és parlar entre nosaltres de feina, no? I com i solventar les nostres dubtes o demanar un consell al company de com es fa allò que té més experiència que tu amb allò, codificar-ho a partir de reunions, a partir... Hem establert una mini metodologia, intentarem explicar aquesta experiència, però com a bloc de notes, no com un bloc, diguem-ne, d'ampli, amb la intencionalitat de ser docent, no? Sinó anem a fer el bloc de notes d'aquest viatge. Aquesta li regalo al Jesús per alguna de les seves presentacions, no? Perquè quan li vaig explicar la metàfora que ell m'introduïa, no? Aquest dibuix el va fer la moderadora de la comunitat de monitors artístics, no? I vaig dir, dona'm la teva visió d'aquesta fàbula que m'ha explicat el Jesús. I era aquesta. Gràcies. I ara passem ja la paraula al tercer ponent, que és en Lluís Ràfols, és el cap del Servei de Formació Contínua i Suport a la Selecció de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, i en aquests moments és un dels impulsors d'un seminari que hi ha de treball de la Comissió Tècnica de Responsables de Formació de tots els departaments de la Generalitat per obrir un nou escenari on compartir el que anem explicant durant tot aquest dia, el coneixement, les eines que permetin introduir canvis en la forma de manera amb la que s'aborda la formació a la Generalitat de Catalunya. I avui és el que tot seguit intentarà explicar-nos. Un camí que ja han fet ells, sinó que és un camí que tot just acabem de començar i acabem de començar amb els responsables de formació dels diferents departaments de la Generalitat. Però abans de centrar-me en això, volia situar una mica el marc de referència que ens ha portat això en aquesta tesitura. El fet és, el títol de la meva intervenció posa de la gestió de la formació, la gestió de l'aprenentatge. No enfocaré aquest tema ara, és evident que hem passat de la societat industrial a la societat del coneixement, que la gestió de la formació ha perdut funcionalitat o s'ha d'ajustar en un context més gran en què apareixen altres formes d'aprenentatge. És en aquesta tesitura que l'escola ha fet una reflexió de que cal començar, de que cal canviar la manera en com en els departaments s'està abordant la formació actualment. No perquè els responsables de formació no en fossin conscients, vull dir que no hem hagut de fer tasca d'evangelització, sinó que n'eren perfectament conscients i que calia trobar la manera i l'entorn institucional que acollís aquest neguit que els responsables de formació ja tenien per poder-lo estructurar en el que hem acabat creant ara i que us explicaré d'aquí una mica. Tot això, evidentment, parteix d'experiències prèvies com les que ens acaba. Sense el programa Compartim i sense coses com ha explicat el Pedro, segurament no estaríem en aquest context. Per tant, parteix d'històries d'èxit, indubtablement també alguns fracassos, però bàsicament d'històries d'èxit que han ajudat a alimentar aquesta reflexió i que ens ha portat en aquesta tesitura. Bàsicament, la reflexió que ha fet l'escola és que cal crear un context adequat perquè tots aquests aspectes, aquests nous aprenentatges, en diguem aprenentatge informal o en diguem com en diguem, parlem de nous aprenentatges en general, crear un context adequat perquè puguin créixer, visualitzar-se, ser percebuts i ser potenciats a tots els efectes dins de l'organització. Crear aquest context, a vegades, no és tant crear-lo com visualitzar aspectes que ja existeixen. De fet, moltes experiències, i en el cas que estem fent amb els responsables de formació, estan ajudant a visualitzar coses que potser no les tenien percebudes com que eren aprenentatge o com que eren potencialment aprenentatge i que s'estan visualitzant ara. Per tant, jo crec que el missatge principal és construir i facilitar que hi hagi aquest context que permeti l'aflorament d'aquests tipus d'aprenentatges i que
sigui visualitzat adequadament dintre de l'organització. Això té una derivada encabat en el reconeixement, que és més complicada i no sé si tindrem temps d'abordar-la avui aquí, però que no és trivial, tampoc, i en un moment o altre s'haurà d'abordar. Per tant, els escenaris de futur que planteja l'escola bàsicament és això, construir, facilitar un context i un entorn adequat perquè això pugui aflorar i es pugui veure i d'aquesta manera es pugui potenciar. Com s'ha de fer això? Bàsicament no és tant de difondre les eines o els instruments o les activitats que aquí es poden fer, perquè són conegudes, s'han posat molt en pràctica, sinó evitar de caure el que en l'entorn de gestió del coneixement és un error clàssic que diuen tu posa les eines que la gent vindrà. Això està demostrat que no funciona, sinó que has de facilitar altres elements, perquè posar les eines, la gent no ve per si sol les eines. Això enllaça amb algunes coses que comentava la Maite d'Arcelles abans, en què la gent ha de poder actuar en llibertat, ha d'haver un context adequat, l'ha d'interpretar adequadament, ha de percebre adequadament i, per tant, a partir d'aquí, triar les peces que li puguin interessar. Com hem enfocat aquesta creació d'aquest context? Primer, doncs, facilitar la comprensió i l'acceptació d'aquest escenari nou i cal facilitar-lo a tots els efectes, no només als responsables de formació, sinó que hi ha un munt de col·lectius implicats. Primer, d'entrada, el personal mateix de base ha de conèixer i ha de percebre això adequadament, per tant, se'ls ha d'ajudar o s'ha de facilitar aquesta comprensió creant discurs, explicant, comunicant adequadament tot aquest potencial que hi ha, que es pot aprendre, que s'aprenen coses més enllà de l'àmbit estrictament de la formació, de les quatre parets d'una aula. Això tothom ho sap i tothom ho fa, però a vegades no està prou percebut adequadament i prou visualitzat. S'ha de comunicar també en els nivells directius, tant a l'alta direcció de l'organització com en els caps i comandaments del personal més de base. Aquí hi ha altres col·lectius també implicats que també nosaltres ara estem actuant evidentment sobre el que l'escola té més, perdoneu l'expressió, mandat imperatiu, que són els responsables de formació, però aquí hi ha col·lectius, altres col·lectius implicats que són igualment rellevants i en alguns punts potser més, com poden ser gestors de coneixement que ja existeixin actualment, com poden ser documentalistes, bibliotecaris, gent que gestiona continguts i que gestiona informació habitualment i que són experts en aquesta matèria. Aquí caldrà establir en el seu moment sinergies perquè puguin ajudar a construir aquest escenari, aquest context adequat. També no es pot oblidar, òbviament, les àrees TIC. La tecnologia no pot ser el focus central de tot això perquè es desvirtuaria. Hi ha experiències en aquest sentit que quan tot això s'esbiaixa cap a la tecnologia genera certes dissonàncies, però la tecnologia és un factor que ajuda i que catalitza aquestes coses. Per tant, les àrees TIC també han d'estar implicades en la creació d'aquest context. I, òbviament, i ara aquí ja vaig al focus central del que ens ha portat avui aquí, els responsables de formació. El que ha començat l'escola en aquests moments és un seminari de treball amb els responsables de formació amb l'objectiu d'explorar les possibilitats que té aquest nou context d'aprenentatge. És un seminari llarg, és un seminari exigent, els demana molta dedicació i ho han acceptat amb molt bona predisposició i això cal agrair-los, alguns d'ells són avui aquí i els ho agraeixo públicament, perquè és demana dedicació i esforç. És un seminari de treball que es farà durant tot un any, és una exigència d'unes 140-150 hores de treball, tant presencial com virtual. El gestiona i el condueix el Manel Muntada, que és també el que ha portat el regal, com ja sabeu. I en el context d'aquest seminari el que volem és que s'explorin totes les possibilitats, que els responsables de formació adquireixin elements instrumentals d'anàlisi i de reflexió que els permeti visualitzar l'organització des d'una altra perspectiva, més enllà de les que és estrictament la formació en sentit tradicional i que puguin analitzar-la i obtenir inputs nous que a la vegada permetin fer propostes de noves formes d'aprenentatge. Tot això està plantejat de fer-ho amb un objectiu d'un any. L'objectiu primari és que en els plans de formació del 2015 ja es puguin començar a incorporar nous elements d'aprenentatge, siguin comunitats de pràctica, siguin mentoratges, siguin el que cada responsable de formació hagi vist
que sigui possible introduir en el seu departament en funció de l'anàlisi nova que hagi fet des d'aquesta nova perspectiva. Tampoc no és que sigui això imperatiu que hi hagi un canvi immediat en el 2016. Si és possible, perfecte, però el que per nosaltres és important és que s'hagi produït aquest procés d'anàlisi i de reflexió i que, per tant, les unitats de formació incorporin nous elements d'anàlisi, d'interpretació i de reflexió de l'organització, que potser no serà el 2016 que ja puguin fer coses noves en aquest sentit, potser serà el 2017, però el que és important és que s'hagi fet un clic a l'hora de poder incorporar aquestes noves peces. Tot això, evidentment, no tindrà sentit o no acabarà de funcionar si no hi ha l'acompanyament institucional que haurà de fer l'escola, que el pot fer i que l'haurà de fer també en companyia amb altres escoles de formació com el CEFC i com altres que ja estan en aquesta línia també, però hi ha d'haver un confort institucional, és a dir, els responsables de formació no poden treballar en aquesta línia com a franctiradors, sinó que han de trobar el context aquest que és el que ha de crear l'escola, treballant en el nivell directiu. De fet, la direcció de l'escola ja s'ha adreçat a l'alta direcció de la Generalitat explicant què és el que es vol fer i la necessitat d'això i el per què volem fer això. Caldrà treballar-ho també doncs, durant tot l'any en els diferents nivells per poder acompanyar les propostes que puguin fer els responsables de formació quan les facin, que no es trobin soles i que no es trobin amb que algú diu no sé què m'expliques, no sé què vols fer o no m'interessa. No, han de trobar que els CAPs o l'entorn més immediat interpreten això adequadament perquè des de l'escola s'ha fet aquesta feina d'ajudar-los a interpretar això adequadament i, per tant, hi hagi possibilitats versemblants de que les iniciatives que es moguin puguin tenir èxit. Bàsicament, el plantejament global era aquest. En tot cas, podeu fer més preguntes després, si voleu. Gràcies. Hi ha hagut tres enfocaments molt interessants. Ara obrirem el torn de paraules, però jo en previ ja m'he preparat tres preguntes per donar una mica de joc i començar. La primera seria per al Pedro. I bueno, jo de la ponència, a part de que lògicament l'havia vist amb anterioritat, a mi hi ha una cosa en el que avui estem nosaltres també treballant com a centre de formació i que creiem que ho hem de potenciar, que és el tema de la pràctica reflexiva. Doncs jo, la meva pregunta era que si ell creia que la pràctica reflexiva s'ha estat fent sempre i és de fa, bueno, a lo que és els mestres, la fan cada dia, si s'ha de traslladar o no als altres entorns professionals que hi ha. Us faig una pregunta a tots tres i després contesteu. Joan, a tu, la veritat és que la pregunta me'n sorgien diverses. Una és molt relacionada amb el tema de la curació de continguts, que és un tema que ara tots ens hi estem posant i que posar-s'hi dona molta feina. I la pregunta era, quantes hores hi dediques a fer això i què implica en el teu dia a dia? I després, la implicació teva, més o menys molts ja la coneixem, però la resta de companys, de juristes criminòlegs, si estan pujant cada vegada més, quina realment s'estan veient que això, que tot aquest trajecte que porteu des del 2006 ara se'ls està donant realment un resultat i una millora en la seva feina. I Lluís, a tu anava a fer una pregunta que m'has contestat ara al final llavors, que era com l'organització, és a dir, si vèiem que hi havia un canvi de cultura organitzativa en la nostra administració, és a dir, a la Generalitat, començàvem a veure aquest canvi, la qual cosa provocava que els responsables comencéssim a fer-ho, i més o menys ja ho has respost, però crec que jo voldria saber si tu creus que realment en aquests moments començaran a ser receptius, és a dir, cada cop tindrem menys entrebancs i menys barreres per poder anar posant, no?, pues els cacauets o recollir els cacauets, com deia abans el Dani, a cada, no únicament en alguns departaments on per la dinàmica això ja s'ha portat, sinó que ja es podrà anar plantant una llavor petita a cada departament. Responguin en 5 minuts i us passem si teniu alguna pregunta més vosaltres. A veure, tal com està sortint la valorització, els mestres no fan pràctica reflexiva. O sigui, els mestres fan reflexions com fem tots. Com fem tots. Però pràctica reflexiva no en fan. Precisament, el concepte que jo tinc de la meva professió és que som una professió de hacedores. Cal fer materials, cal fer classe, cal fer... Ara. Ja
que es diu pràctica reflexiva s'ha d'organitzar, s'ha d'orientar, s'ha de sistematitzar. O sigui, nosaltres no reflexionem per se. Jo ho tinc ben clar, o sigui, fent reflexions com fa tothom i després ho comuniques amb company o, bueno, o canvies de tarannà sobre el que estàs fent o tal, però nosaltres fem el currículum que es manen, fem avaluacions perquè es manen, fem escombrem. Hi ha poca reflexió sobre quina transcendència té el que fas i per què. N'hi ha grups que ho fan, n'hi ha grups que tenen sistematitzat. Això es pot generalitzar a altres llocs? I tant. Jo treballo a presons, abans he descrit un clima de treball que és molt jeràrquic, que és molt tradicional, que és d'allò del més imperant que existeix. Jo estic convençut, treballo una persona en aquest moment, que aquesta és la sortida i el pas que ens queda per fer en el nostre centre. O sigui, que els criminòlegs no hagin de muntar tan sol una estructura virtual, sinó que la tinguin presencial, que això estigui sistematitzat, i el que falta és incorporar per part dels CAPs de que això no és perdre el temps, sinó que és guanyar-lo. Ben és cert una cosa, igual que em va passar a mi a l'escola, nosaltres vam tenir els tres primers anys dels sis, això ja estava parit, al CAP, jo tinc documents, que deia documents per una escola nova, que ja estava tot més o menys, després hi ha hagut inputs, les persones han tirat cap a un altre costat i han anat, però estava tot parit. Els tres primers anys van ser, no sé si de baralla contínua, però de lluita contínua, per muntar-nos una estructura, per acceptar-la, perquè això es vegi com una possibilitat d'èxit i per tant de satisfacció personal. Fins i tot els tres anys van tallar tres professionals. La cosa més dura que he fet en la meva vida, no sabia com fer-lo, m'he sentit molt malament. Els pitjors segurament, no? Segur. Però sense això no haurien avançat. Per tant, hi ha fases que han de tenir una altra estructura i que han de ser, però on estem, en la presó, per exemple, ja es pot fer de sobres. I sense això no hi haurà sentit de participació. Intentarem veure sempre a l'altre com l'enemic que m'obliga a fer. No, ja podem fer-lo. De fet, hem parlat a vegades amb la formació d'aquí del CEMFE una cosa molt curiosa. Aquí es fa un tipus de formació, tot i que alguns serien més radicals en el tipus d'orientació que li dona el rol professional del personal de seguretat de presons, però es fa un tipus de formació. Després, en la pràctica, hi ha tota una redefinició del que ha après el jove que ha passat per aquí per l'escola, perquè hi ha un aprenentatge entre iguals. Hi ha molts temps morts en el qual es parla, s'obliga, el veterà obliga a fer les coses d'una determinada manera, per tant, s'hauria de juntar aquesta gent, reflexionar sobre el que feu, i nosaltres, que som els comandaments, o els coordinadors, o els que tenim la responsabilitat, orientar, en funció dels objectius comuns, aquesta reflexió sobre la pràctica per canviar pràctica. Bona pregunta, no? Curació de continguts per si mateixa, no? Seria, en certa manera, estèril. Tu has de tenir una necessitat. Tu fas curació de continguts per una necessitat. Una necessitat de tenir informació sobre alguna cosa, una necessitat d'aprenentatge sobre alguna cosa. Per tant, podem fer curació de continguts per un col·lectiu, no? O d'una manera global, i és sobre un tema que jo identifico, començo a abocar continguts, vale? I els poso en un lloc. I això pot generar un seguiment o no, o un repositori d'informació. Vale? Aquesta era l'inici de la curació de continguts més en el seu origen. Avui ho deia abans, no? Al final la incorporació d'aquestes competències fa que tu tinguis un comportament. La curació de continguts està anant més a necessitats concretes. Llavors, hem vist que curar continguts per un col·lectiu està molt bé perquè alimenta un bloc, dona la possibilitat, no saps exactament quines són les necessitats de la gent i per tant tu ofereixes tota una sèrie d'informació que va apareixent per si és útil a la gent. Per mi s'incorpora a la curació de continguts un diàleg amb la gent de dir quines són les teves necessitats i curar-li els continguts per aquesta necessitat. A partir d'aquí és on hem començat a generar documents. Vol dir això que ha d'haver-hi sempre un curador de continguts? En deies la trajectòria i els juristes si havíem incorporat tema. La gent que van participar en l'inici de la curació de continguts van assolir aquestes competències i per tant al final tu el que assoleixes és el que deia abans, aquest comportament. La diferència està, o sigui, ells, si tenen una, igual que jo, si tinc una necessitat, no? Tinc la capacitat,
per desenvolupar formació, per experiència, de desenvolupar una metodologia que em sigui el més òptima possible i em generi la menys consumició d'hores, no?, possible, vale? En aquest sentit, però això no és tan fàcil, no? En el moment que tu tens aquesta, al final has assolit els teus resultats, el pas següent, la diferència està en si ho comparteixes o no. Quan jo deia abans la transformació de comportament, jo tinc la capacitat de fer-me una curació de continguts per mi, la diferència és si també la comparteixo per si li és útil a un altre. Llavors, en aquest sentit, sí que totes les persones que hem col·laborat, hem fet camí amb aquesta situació, sí que s'han competenciat. Vull dir, i en aquest sentit poden donar respostes a, la, diguem, a les seves necessitats amb aquesta història. Molt important la metodologia. I el més difícil de la curació de continguts, com començava amb la diapositiva aquella que hi havia tot l'aspecte de xarxa social, és que interactuar en la xarxa social implica un canal de retroacció. Vull dir, tens conversa. Llavors, jo crec que la gran inversió de temps està en la conversa online amb la gent amb la que estàs interactuant simplement digitalment, gent que no coneixes, però que diguem-ne, et vas trobant a la xarxa. Moltes gràcies. Lluís. A veure, pel que fa a la receptivitat... Perdona, gràcies. Pel que fa a la receptivitat, jo crec que sí. De fet, en una de les accions de comunicació i d'explicació que ja feia la direcció de l'escola, adreçada a l'alta direcció dels departaments, en algun cas ha tingut retorn d'un alt directiu dient-li clarament que doncs, l'escola tindrà la complicitat i el suport del directiu. Un altre exemple és que en aquesta comunicació que va fer prèviament la direcció de l'escola als departaments, avisant que començava aquest seminari de formació, doncs, quan algun dels responsables ens va dir és que el meu cap sabia que jo vindria aquí, sense que jo li digués ja sabia que vindria aquí. Vull dir, al principi la informació està circulant i crec que la receptivitat sí que és possible, és positiva. Òbviament aquí també hi haurà barreres i entrebancs, és possible que a tots els nivells. Abans m'he oblidat de comentar que una altra de les accions de comunicació que també ha fet l'escola és publicar un número del butlletí Escola Innovació específicament centrat en aquest tema de nous aprenentatges a l'administració, en què hi ha un article del Jesús precisament sobre el tema del regal. Hi ha un article de Dolors Reig, que segurament tots coneixeu i ja sabeu perfectament què és el que explica la Dolors Reig en aquesta orientació. Hi ha un article també de Joaquín Gairín, que és del director del grup EDO de l'Autònoma, que Joaquín va fer un estudi durant l'any passat, un estudi titulat sobre l'aprenentatge organitzacional i aprenentatge informal a l'administració pública, que es basava en un qüestionari administrat a unes 900 persones a l'administració de la Generalitat. I això ja ha permès fer una fotografia a 2013-2014 de com està aquesta qüestió a l'administració de la Generalitat. En la mesura que s'avanci, si es tornés a fer aquest estudi d'aquí 3, 4 o 5 anys sobre la mateixa base, permetria establir un punt de referència perquè tenim una foto fixa de com estava la situació. Per tant, en aquest punt, pel que fa a difusió de comunicació, s'han fet diverses accions que crec que són les que poc o molt han anat treballant la receptivitat a diferents nivells. Des de l'escola hi ha previstes altres accions de comunicació, moltes accions. De fet, el fons de la qüestió de l'escola en aquest context és comunicar i explicar, és fer pluja fina per explicar aquest context nou i les implicacions que té a tots els nivells, ja ho he dit abans, directius, personal, caps i comandaments intermedis, empleats públics que fan de formadors, els nostres formadors interns també estan sensibilitzats amb això i també hem de treballar amb ells amb això, i tota la resta de col·lectius. Segurament aquí una de les barreres o dels inconvenients o reticències que podem trobar són estereotips que tots més o menys, segurament els d'aquí a la sala no, però fora de la sala sí, tenim més o menys incorporats en el sentit que el paradigma de formació tradicional que va començar amb l'alfabetització al segle XIX fins ara, doncs el tenim molt assentat en el nostre imaginari col·lectiu. Trencar això segurament és una de les coses que costarà. A tall d'exemple, ens ha costat i encara està costant en canviar la percepció que la gent té de la formació virtual perquè encara té una visió... Algunes persones o bastantes persones encara tenen una percepció de la formació virtual
que és una formació individual, que vius aïllat, que és freda, que no estàs en contacte amb la gent, quan això en principi no és així. Però encara hi ha aquesta certa percepció de menysteniment de la formació virtual. Per tant, estereotips d'aquest costarà de trencar. I d'aquí que la insistència, que el plantejament de l'escola és construir aquest context, és comunicació, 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 explicar-se, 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 fer pluja fina a tots els nivells, de manera que crear un pòsit que ajudi a construir aquest context. El Pedro volia dir... Sí, acabo de recordar, segons parlava el Lluís. Jo deia que els mestres reflexionaven, he de dir una cosa, sempre m'oblido, la cosa més important, que és la formació. Nosaltres hem fet 3 cursos seguits, una formació en centre que es diu aprenentatge reflexiu i col·laboratiu, tant per nosaltres com per portar a les aules, amb una experta que coneixeu, l'Olga Esteve. Hem buscat la vida, per tant, sí, però cal formació, i en aquest sentit cal una flexibilitat perquè sigui el treballador o les circumstàncies o els equips de treball els que demanin en funció d'alguna cosa, no? Perquè per fer el tòpic ja... No cal. Alguna pregunta? Hola, bon dia. Joan, l'experiència de la comunitat de pràctiques de juristes en centres penitenciaris, quin grau de satisfacció ha donat als professionals? Teniu alguna enquesta? Heu fet alguna avaluació? I sobretot, el que és més important, quin resultat hem vist o que hem pogut detectar en la feina diària, amb els usuaris, en les intervencions? Hi ha hagut algun canvi? Hem fet algun tipus de contrast? I per Pedro, l'escola Carmen Car, dintre d'un centre penitenciari com és Lledoners, doncs s'ha encabit, però la problemàtica d'una organització, d'una escola dintre d'un centre penitenciari, quines avantatges i quines inconvenients hem tingut? Aviam, èxit, fracàs, no? Jo crec que al final hem fet experiències, no? I amb aquestes experiències, no, ha participat una sèrie de gent amb els diferents objectius de comunitat de pràctica que s'han anat articulant, ha participat gent diferent. Llavors, ho he dit abans, el primer èxit és que la gent que ha participat en una comunitat de pràctica té un aprenentatge, no? Per simplement també l'accés a poder validar el teu propi coneixement en perspectiva amb el que els altres, diguem-ne, estan opinant sobre la teva experiència, i a l'hora que tu pots demanar opinió sobre alguna cosa que per tu és una qüestió. Per tant, es produeix un anivellament important de rigor amb el que s'està tractant i es produeix aquell aprenentatge. La qüestió és, i és el que deia abans, els objectius. Els objectius en si mateix, quan van fer les comunitats de pràctiques, no era l'aprenentatge propi dels seus propis membres. Semblava que els seus propis membres eren els experts, no?, que havien de provocar l'aprenentatge amb la... diguem-ne, en una altra situació. El que es donaven allà és que incrementava l'aprenentatge dels membres i alhora s'havia de fer un producte, i fèiem un producte, perquè fos utilitzat per la resta de col·lectiu. Aquí entrem amb els termes de la usabilitat, no? S'ha utilitzat molt, s'ha utilitzat poc, no? De vegades la utilització d'un document és, jo he fet una lectura d'aquell document, he incorporat aquells prismes i ja els he incorporat. Com ho mesurem, això? No? Llavors és... què ha provocat la comunitat de pràctiques o la gestió de coneixement en el col·lectiu de juristes al llarg de tot aquest temps? Què han provocat les jornades que hem fet? Què han provocat les respostes a les consultes que ens han fet en el foro? Què ha provocat la lectura d'aquells documents que tu has publicat? És difícil de mesurar aquest baròmetre, no? Jo continuo dient que el fet de que hi sigui, no, ha fet, diguem-ne, per mi és molt positiu. Poso com a exemple que per una qüestió d'una utilització, o sigui, en una comunitat va sorgir una necessitat, es buscava un altre objectiu, que era fer un document, i dir que un dels nostres principals objectius era fer una wiki d'un manual de processos, no? I sempre sortia una necessitat redundant, no? Que era una necessitat de la reposició d'informació sobre els casos que anàvem treballant, no? I al final desenvolupem una eina que nosaltres li diem agenda de tractament, i aquesta eina s'implanta a l'administració, no, com una, bueno, els col·lectius que treballem a presons, com una eina global. Això és èxit, és fracàs? No ho sé.
Llavors, per mi és èxit el fet de que si tu generes, el que deia en aquella última frase, no? Si tu generes els camps, passen coses. I aquestes coses després són més útils o menys útils en funció de la gent. Hi ha gent que li és molt útil, gent que no és tant perquè no tenia aquesta necessitat. No sé si ha respost la teva pregunta. Les avantatges d'una escola de presó que tenen l'alumnat a l'altre costat del carrer, que el contacte fora de l'aula i el contacte personal, la tutorització, la disponibilitat és màxima de la persona. I és la principal, un altre avantatge, que la persona es dedica a una altra cosa. I aleshores, sempre, si vols fer, fas. Val. Quin és el desavantatge? Mireu, si les escoles ja són i estan muntades en plàstic rígid, les persones estan muntades en ferro. Per tant, quina dificultat tenim? La falta de flexibilitat. Jo le pegaria una patada a los horarios y a los espacios. Si como escuela ya tendría que vérmelas, como prisión ni te cuento. Y además que generamos un nosotros el volumen de trabajo que tenemos, que nos da la prisión y el que nos da justicia, el que nos da ensenyament, es del 80-20% per gestionar la disponibilitat de les persones, la majoria de les alumnes. Una última pregunta i passem ja, que ja anem a mitja una estoneta de retard. Una pregunta ràpida. Espera que passem. Fem treball en cadena. Sap greu. Ja està. Pel Lluís Ràfols. Felicitar-lo per la iniciativa de l'escola amb aquest seminari i durant, si alguna idea clau em queda molt clara, és el tema de crear entorns. I per crear entorns hi ha unes unitats, la Generalitat, en diferents organitzacions, que es diuen organització. Jo aquí no he sentit a parlar, perquè si per crear entorns, per mi vol dir canviar estructures, aplanar estructures, canviar processos de treball, fer-los més fluïts, i això és fonamental per tot el que estem en aquest matí comentant. No? Llavors, m'agradaria preguntar-te, Lluís, els d'organització estan alineats amb aquest projecte? Estan alineats amb aquest seminari? Perquè és que, tant com diem, els comandaments tenen una principal funció de fer possible aquests entorns, també les persones dels equips, en demanar-los o sol·licitar-los, no és que ens quedarem quiets, manifestarem el nostre neguit. Però, en aquest cas, qui pot aconsellar una estructura plana, qui pot facilitar tot això, allà. Estan des d'organització i des de desenvolupament. En canvi, és un projecte únic per tota l'organització, que hauríem de treballar justament plegats. Ah, gràcies per la felicitació, però no és tant per l'escola que també, sinó pels responsables de formació, que són els que fan el gruix de la feina i les hores que hi dedicaran i l'esforç i la bona disposició que tenen. I, òbviament, la Marel també, que és el que el coordinarà. Gràcies. Pel que fa a la pregunta, no crec que et pugui donar la resposta, perquè és complex. De moment, el plantejament que fem és aquest de comunicar, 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 i després ja ho veurem. De fet, el que comentes tu enllaça molt amb el... Hi ha un element aquí que no he comentat, el que plantegem nosaltres s'enllaça amb el pla de reforma de l'administració, amb l'eix 6, que és d'innovació i talent, i que incorpora un subapartat o un subeix que és la gestió del coneixement, i coses que planteges tu ara, òbviament, tenen a veure amb la gestió del coneixement, perquè la gestió del coneixement, el cànon de la gestió del coneixement, en sentit més genèric, estableix quatre dimensions, que són processos, processos, persones, tecnologia i lideratge. Per tant, és la barreja adequada i l'equilibri entre aquests elements que permet que la gestió del coneixement pugui, i per tant la gestió de l'aprenentatge, perquè la gestió del coneixement, un dels elements transversals de l'aprenentatge, pugui funcionar. No sé en quina mesura les estructures podran respondre o no podran respondre. Això és el que s'ha de veure, i en tot cas el que farà l'escola en aquests moments és una feina de pluja fina, òbviament en col·laboració amb altres institucions que ja estan fent aquesta feina i dins el seu departament, de pluja fina,
i a la llarga aquesta pluja fina hauria d'acabar quallant. No et sabria dir com ni quan, però hauria d'acabar quallant perquè s'haurà d'acabar visualitzant. Aquest tipus d'aprenentatges han d'acabar trobant un espai dintre l'organització, i aquí hi ha la derivada que he comentat, que no teníem temps de tocar aquí, que és el reconeixement de tot això. Encara l'organització està pensant en termes d'acreditar i de valorar hores i hores i hores d'anar a seure o anar a treballar en un espai determinat, que no vol dir que no s'hi faci aprenentatge, però encara estem en aquest esquema. En aquest sentit, segurament estem fent el que deia el Marshall McLuhan de l'efecte retrovisor, anant enrere cap al futur, perquè estem mirant una realitat que se'ns ha acostat, però l'estem analitzant amb categories que són, en el fons, són del passat. Això no, òbviament això no és senzill, però amb el plantejament que hem fet entenem que és un pas i que cal anar treballant en aquesta línia. Soc conscient que no dono resposta. Moltes gràcies als tres ponents de la taula rodona i donem pas, ara parlarà el Dani i acabem de muntar la següent. Continuem els problemes.